major. Amb l'absència de Montserrat Cots, el Partit Socialista de Catalunya i Jaume Fort, de Convergència i Unió, va començar el ple a un ritme força frenètic. Primerament es va introduir un punt d'urgència, l'adhesió a l'acord adoptat pel ple de la Diputació de Barcelona, instant al govern central que modifiqui l'article en relació a l'endeutament de les entitats locals. Carles Roca, de la CUP, es va mostrar a favor del marge d'endeutament de l'administració local, però apostant per un deute intel·ligent. Jordi Cots també va admetre que des del govern d'Espanya s'escanya molt a l'administració dels ajuntaments, quan són els que presenten un nivell més baix d'endeutament. Tot i així, dels tres punts presentats, va mostrar un petit incís de rèplica. Evidentment, defensem l'autonomia local i el finançament just dels ens locals, però que les mesures extraordinàries o no extraordinàries que hi hagin de suport a l'administració local respectin les competències que té el govern de la Generalitat en finançament local, cosa que no ha fet el govern de l'Estat i que el mateix govern de la Generalitat fa poques setmanes ha impugnat. Seguidament es va aprovar l'acte de la sessió del ple de juny amb l'única queixa d'Alfredo Peñanosa, que reclamava que recollís les intervencions del públic en el ple a l'acte. Després de donar compte dels decrets d'alcaldia, es va donar compte del decret d'alcaldia d'adhesió de l'Ajuntament al manifest en defensa del projecte Xarxa Oberta, un projecte que va en la línia del Cardedeu Digital i que segueix apostant per les noves tecnologies. Acte seguit es va donar compte del decret d'alcaldia d'aprovació del Pla Especial d'Infraestructures en Radiocomunicació. A continuació, es tractaven els dies de festa local. Les dues dates assenyalades en el calendari cardedeuenc seran el 16 de maig per la Fira de Sant Isidre i el 16 d'agost, proper a la Festa Major. Aquestes dates han estat consensuades amb les entitats implicades. Aleshores, va ser el torn d'aprovar els plecs de clàusules administratives generals de l'Ajuntament en matèria de contractació. Aquestes clàusules són un model estàndard proposat per la Diputació. Un altre punt que va passar pel ple de forma ràpida va ser l'aprovació de la modificació de la taxa per ocupació del mercat municipal per l'exercici 2010. Alfredo Peñanosa, del Partit Popular, va abandonar la sala en aquest punt del ple perquè la matèria l'implica personal i directament al tenir un establiment comercial a la zona. Carme Mallorca és encarregada de posar aquest punt sobre la taula, va donar la xifra del pressupost per a aquest projecte, 66.907 euros. Carles Guinyard va fer el seu apunt mediambiental sobre el tema. Va destacar que el 13% del pressupost es destina a l'enllumenat i la calefacció. Guinyard va retreure que l'Ajuntament no ha incorporat mesures d'estalvi de despesa energètica en un edifici municipal. El mercat tindrà la cobertura totalment opaca, el que farà que s'hagi d'utilitzar llum artificial durant tot el dia. Carles Guinyard va insistir en que han perdut l'impuls en l'àmbit mediambiental que van guanyar amb el nou edifici de la Biblioteca Mar de Vilalba. Els conflictes van arribar amb el 8è i 9è punt, la resolució dels recursos de reposició contra l'aprovació definitiva de la imposició i ordenació de contribucions especials de les obres d'urbanització de 6 carrers situats al barri dels Dominics. La voluntat del govern era començar les obres de cara a la tardor i aprofitar els baixos preus que es troben actualment en l'àmbit de la construcció. Carles Roca va opinar que és un dels pitjors moments per fer-ho i que si els preus baixen, entren en joc els salaris dels treballadors. Alfredo Peñanosa va destacar que no es tenia massa en compte les persones més afectades. El regidor Pujades comenta que gràcies a això hi haurà terrenys que passaran a la condició de solar i així es podran edificar. Hi ha una demanda terrible d'obra nova i tenim una necessitat imminent de fer obra sigui com sigui. Miri, aquests solars que... El Partit Socialista de Catalunya va puntualitzar que per aprofitar les oportunitats de preu en construccions que es presentava podrien acabar les obres ja iniciades. Vostè ha dit que ara hi ha uns preus interessants per fer les coses, és així? Aleshores, per què no acabem l'avinguda Eduard Corbella? Per què no acabem el Tèxtil Rassa? Per què no acabem altres coses? Ara no toca això, senyora Calamanda. Ara això no toca. Pere Freixas, però, va considerar que es tracta de casos independents. Perdoni. Una cosa són unes contribucions especials d'uns propietaris que s'han d'assumir i s'han de fer, agradaran més o menys, i aquest exemple que vostè ens dona és una despesa directa de l'Ajuntament. No té res a veure una cosa amb l'altra. Finalment es va aprovar amb 9 vots a favor i 6 en contra. A continuació es va posar sobre la taula el Pla Especial de la Riera de Vallfornès, un pla que portava 2 anys desat en un calaix. Des del 20 de maig del 2008 s'han dut a terme reunions amb els afectats, s'han realitzat 4 al·legacions i s'han rebut informes en matèria de medi ambient. El que pretén el pla és promoure i regular els usos de la riera. Segons el pla, només tindrà un ús social al tram urbà. Carles Guinard i Alfredo Peñanosa, d'Iniciativa per Catalunya Verds i Partit Popular, respectivament, van coincidir en que 2 anys és massa temps per tenir apartat i en silenci un pla especial, un temps que no s'ha tingut en compte per valorar diferents opinions de l'oposició ni millorar el projecte inicial.
El Partit Socialista també va demanar en aquest sentit més participació ciutadana. El pla especial de la Riera de Vallfornès va quedar aprovat per 11 vots a favor i 4 abstencions. L'Ajuntament de crisi no fem segons.